El roure de l'hort. Davant la tristesa que ve amb ulls d'aigua, inventarem un punt roig, fet de sang com l'amor, i l'anomenarem sol. I cada vespre l'anirem a acomiadar al vell roure de l'hort, al costat de la tàpia enrunada, i allà abraçats compartirem el celatge rogenc i gris fins que la fosca obri la gàbia dels ocells de la nit.